i plans de treball amb joves i al marge d'això, a la facultat des de fa temps m'estic dedicant a aspectes de caràcter ètic, que és el que treballarem avui, qüestions sobre ètica professional. Llavors, com ja sabeu, procedirem de la següent manera. Jo faré una presentació que durarà 30 minuts i al final doncs, obrirem un xat amb preguntes i intentaré respondre el que sigui capaç. Si al llarg de la presentació teniu alguna pregunta a fer o alguna cosa no ha quedat clara, doncs ho podeu anar dient. Si són preguntes específiques, les deixarem pel final, però si alguna cosa no queda clara i creieu que s'ha de repetir, doncs m'ho dieu i dieu, escolta, això no s'entén, i ho torno a repetir. Bé, he de dir, abans de pròpiament començar, que vaig una mica a cegues, i potser mai millor dit, a cegues perquè estic parlant jo sol davant de la pantalla i això, com sabeu, és una mica estrany. Vosaltres m'esteu veient a mi, però jo no veig a ningú, veig el meu PowerPoint i llavors és una situació una mica estranya que fa perdre naturalitat, segurament. I la segona qüestió, també vaig a cegues perquè, clar, jo tinc una pregunta, que és la pregunta que us mostro a continuació. Enquadrament ètic de les decisions professionals preses en situacions de crisi, com a tema, això és un tema molt ampli, molt extens. Dic que anava una mica cegues, no tant per la pregunta, sinó perquè no sé quina aproximació heu fet vosaltres a tota la qüestió de l'ètica professional. De manera que intentaré respondre a aquestes qüestions. Hi ha alguns elements previs introductoris que aniré una miqueta ràpid, perquè crec que són convenients. I llavors, disculpeu si alguna de les coses que dic, dieu, bueno, això és una obvietat i ja ho sabem, però ja dic que anem una mica així a cegues en relació al vostre coneixement sobre la temàtica. Començo, doncs, començo pròpiament la presentació amb aquest primer esquema introductori que és sobre el que definim com les quatre ètiques, no? És a dir, ho he titulat així, perspectives ètiques i tipus d'obligació moral. Llavors, aquí hi ha una primera qüestió a clarificar, que és la següent. A veure, nosaltres la persona, qualsevol de nosaltres, l'hem de poder veure en una doble perspectiva. Nosaltres ens hem de veure en tant que ciutadans i a la vegada en tant que professionals. Llavors, en tant que ciutadà o ciutadana, aquí hi ha dues grans ètiques. En una societat democràtica parlaríem, per una banda, de l'ètica personal, el propi sistema de creences, de valor, ideologia, etc. I això ho definim, seguint la de la Cortina, en aquest cas, com a ètica de màxims. L'ètica de màxims és l'ètica, diríem, que un lliurement un s'hi adscriu lliurement i fem les coses per convenciment, per principis, perquè creiem que s'han de fer d'aquella manera, no? Per això diem que és una ètica personal de màxims. En paral·lel, com que vivim en una societat plural, heterogènia, democràtica, el que plantegem és la necessitat de la convivència entre les diferents ètiques de màxims. I aquí la Vera Cortina parla de la necessitat de construir una ètica cívica o una ètica de mínims. En aquest sentit, diríem que aquesta ètica de mínims és allò que ens permet conviure. Per exemple, en l'ètica de mínims acceptem que la religiositat és un dret particular i que la diversitat religiosa és una realitat. És a dir, acceptem la diversitat. En l'ètica de màxims, cadascú segueix la creença que convingui, no? Que cregui més convenient. I articulem aquest equilibri entre els mínims de convivència i els màxims personals. I aquí podríem parlar d'esfera pública i esfera privada. En aquesta dimensió, que marco, no sé si veieu el cursor, si veieu el cursor, aquí diríem, cap a què tenim responsabilitat? Doncs en l'ètica personal tenim responsabilitat cap a la pròpia consciència, quan prenem una decisió davant d'un conflicte, un conflicte ètic, que és jo en consciència que crec que hauria de fer, i quan es planteja un conflicte ètic en relació més a la convivència global, també tenim responsabilitats cap a la societat. És a dir, no només què m'interessa a mi, sinó què m'interessa a mi, però què ens interessa a tots pel conjunt de la convivència. Clar,
Aquí el que m'interessa destacar avui és el salt que fem a la dimensió de la persona entesa com a professional. I quan parlem d'aquesta persona entesa com a professional, hem de veure dues dimensions més que s'articulen aquí, no? I és, en primer lloc, tothom forma part d'una professió i en principi, bé, gràcies, bé, algú em diu que el cursor no es veu. Bueno, estem ara a la part baixa d'ètica professional, ètica de mínims de la professió. Dic, tothom forma part d'una professió i les professions, en tant que servei a la comunitat, servei a la societat, doncs estan subjectes a una sèrie de criteris ètics que sovint queden recollits en els codis deontològics. És a dir, un no pot interpretar per lliure els aspectes ètics de la professió de la que forma part, sinó que, com que la professió és una activitat pública, un ja, en el moment d'entrar a la professió, ha d'acceptar, subscriure els principis ètics d'aquella activitat professional. Però, en paral·lel a això, la professió habitualment es desenvolupa en entitats, serveis, organitzacions. I aquí tenim una ètica de l'organització, una ètica organitzacional. És a dir, que aquí hem fet un salt qualitatiu i aquesta persona, qualsevol de nosaltres, quan estem treballant, tenim un pensament particular, que és l'ètica de mínims, perdó, de màxims, tenim un pensament en tant que ciutadà, que és l'ètica de mínims, l'ètica cívica, tenim un posicionament que ens ve determinat o orientat per la nostra professió, que és l'ètica professional, però a la vegada tenim un altre gran bloc, que és l'ètica de l'organització de la que formem part. Això ens obre tot un altre ventall de responsabilitats, que són, en principi, són responsabilitats cap a l'entitat que ens contracta, cap als altres professionals amb els que treballem, que siguin de la nostra mateixa professió o d'altres, si un treball en equip és clar, és clau. Tenim responsabilitats cap a la professió, evidentment, perquè depèn quines pràctiques professionals el que farem serà, és a dir, beneficiarem o posarem en crisi la professió, depèn, o sigui, una mala pràctica no només perjudica a qui la fa, perjudica a l'organització i a la professió, i evidentment tenim responsabilitats cap a la persona atesa. Això vull dir, en síntesi, a l'hora de prendre decisions en el camp professional, i això vull deixar-ho molt clar, no és suficient amb l'ètica personal. I això és una obvietat, però de vegades encara ens trobem amb debats, de vegades, de persones que diuen, no, és que jo, com que tinc un sistema de valors, jo personalment molt sòlid, jo quan tinc un conflicte ètic en l'activitat professional ja sé què he de fer. Clar, jo diria, bueno, depèn, perquè si allò que tu, en consciència per a tu, creus que has de fer és perjudicial per a l'entitat o per a la persona atesa, no està tan clar que aquest sigui l'únic criteri a l'hora de prendre decisions. Llavors, si passo ara de transparència, una consideració inicial que és bastant també òbvia, però val la pena tenir-la present. A veure, a l'hora de en l'activitat professional, normalment han predominat tres grans dimensions. Per una banda, la dimensió científica, no, que és la fonamentació, que implica coneixement i l'ús de referències subjectives, no? Per exemple, jo què sé, anem a entendre el procés d'inadaptació social. Pues hi ha una fonamentació científica que ens diu què és i què no és i per què es produeix, etcètera, no? Després hi ha una segona dimensió, que és la dimensió tècnica, que és l'ús d'aquest coneixement. I això implica procediment, mètode, seqüència, no? És a dir, podem, per exemple, nosaltres podem saber molt i molt i molt de drogues, per exemple, però no podem no saber com traduir aquest coneixement en una acció ben estructurada en un col·lectiu. De manera que la dimensió tècnica, que és aquesta idea més de procediment i de mètode i d'avaluació, per dir-ho així, també està present. I després hi ha un tercer element al qual li donem molta importància, aquesta dimensió legal, jurídico-administrativa, que és el marc que regula l'activitat, no? I això implica legalitat, ordre i és de caràcter imperatiu. Normalment, aquestes tres dimensions són les que es tenen presents, no? O sigui, un bon professional és aquell que té coneixement, que el sap utilitzar i que s'ubica adequadament en el context regulador de la seva activitat. Hem d'introduir un quart element, que és la perspectiva ètica. La dimensió ètica és la que ajuda a no perdre de vista quin és el sentit, quina és la finalitat, quina, diríem, és l'orientació moral d'aquesta acció. I aquesta orientació moral i aquesta finalitat està basada en principis.
Per tant, això implica justícia, no legalitat, implica justícia, i la dimensió de la justícia té un caràcter orientador. A diferència de la dimensió legal o jurídico-administrativa, que té un caràcter imperatiu, no? Parlar d'ètica, llavors, del que ens parla és de l'ús que el professional i els equips fan de la seva llibertat a l'hora de prendre decisions. És a dir, per molt protocol, orientació, criteri directiu, circular que hi hagi, al final sempre hi ha un marge de llibertat, que és la forma com el professional usa el seu poder. Llavors, en principi, l'ètica hauria de ser no un element més que afegim de tant en tant, sinó hauria de ser, des del meu punt de vista, l'element central que articula totes les altres tres perspectives i hauria d'estar present en el dia a dia de l'organització. Aquí he posat que aquesta idea té un caràcter orientador pensant en Colbert, no? La idea de la postconvencionalitat de Colbert. Recordeu, Colbert, en la teoria de l'estadis morals de Colbert, ens diu hi ha un nivell preconvencional, és a dir, faig una cosa per obtenir un benefici o evitar-me un problema. Després hi ha la convenció, és fem alguna cosa perquè és el que toca fer, perquè la llei diu que s'ha de fer, i aquí hi ha una confusió entre legalitat i justícia. I després hi ha la perspectiva postconvencional, que diem hi ha alguna cosa perquè és el que és just fer amb el seguiment d'uns principis universals que són bons per a tothom, no? I llavors aquí jo distingiria, i això és un element que de vegades es veu en els equips d'avaluació, en la presa de decisions. Una cosa és el que caldria fer, que seria la posició postconvencional. De vegades això es devalua a, però bé, què toca fer? Això és la perspectiva convencional. I després encara es devalua més, i aquí la cosa es complica, i és quan diem, bé, a nosaltres què ens convé fer? Què ens beneficia a nosaltres? Això és la perspectiva preconvencional. Llavors, l'ètica hauria de plantejar-se en clau postconvencional, pensant en aquests principis per a tothom. Si seguim una miqueta més, puc donar un altre argument, que és el que ens permet parlar després a la següent transparència d'una altra qüestió, i és dos idees clau, i és allò que tècnicament és possible no necessàriament és èticament acceptable, això hem de tenir-ho clar. Tècnicament es poden fer moltes coses, però moltes d'aquestes coses que tècnicament es poden fer afecten a la dignitat. I la segona qüestió és els procediments cientificotècnics poden ser neutres en la seva formulació, però no en la finalitat de la seva utilització. Per exemple, i sense entrar en polèmiques, ho dic com a exemples que coneixeu, el SABRI o el RISC-Canvi, com a protocol en si és neutre en la seva formulació, però darrere de la seva construcció hi ha una finalitat, hi ha una ideologia, hi ha uns valors. És a dir, que no ens podem amagar dient la tècnica és neutra. La tècnica és neutra en el procediment d'aplicació, però no en la construcció dels instruments perquè tenen una finalitat al darrere. Seguint amb aquesta idea, com a marc general, ara voldria comentar quins són els elements clau que qualsevol organització hauria de tenir en compte a l'hora de construir la seva perspectiva ètica. Abans de res, faig un antecedent, que suposo que això ho coneixeu perfectament, que són els quatre grans principis de la bioètica, que tot i que venen de la medicina, però que tenen sentit en el camp de les humanitats perquè han sigut la base de bona part dels codis deontològics, tot i que ara hi ha una certa discussió sobre si aquest és la millor tradició o no, però jo crec que com a referència, Marc, val la pena tenir-los en compte. Quatre principis fonamentals en relació al que dèiem abans de que alguna cosa sigui tècnicament possible, no vol dir que èticament sigui acceptable. El primer lloc és el principi d'autonomia, és a dir, treballem amb persones i la persona amb la que treballem l'hem de considerar com un subjecte autònom amb criteri i opinió, perquè de fet estem construint la seva vida, o estem construint, no, estem ajudant a construir la vida d'algú, estem acompanyant un procés de construcció de la vida d'algú, però és la seva vida. El principi de beneficència, que aquí la paraula beneficència no té a veure amb el model benèfico-assistencial, sinó el principi de beneficència ens diu hem de generar el màxim benefici i benestar possible amb la nostra intervenció, és a dir, des del respecte a l'altre, però de les alternatives de l'acció, quina és la que nosaltres considerem que li pot ser més adequada? Fixeu-vos que el professional es mou sempre en una tensió entre el respecte a l'autonomia de l'altre i després l'ús del seu coneixement per al benestar de l'altre, i que no sempre coincideixen, no sempre encaixen aquestes dues dimensions.
En tercer lloc, un principi de justícia, clarament, que és actuar des d'un marc regulador que no generi, que no participi de perjudicis ni generi prejudicis, no? Bàsicament. I després, més endavant, aquest informe Belmont, que us he posat aquí, es va afegir un quart principi, que és el principi de no maleficència, que té a veure, òbviament, al fet de no actuar amb constant coneixement, diríem, de manera adversa i negativa. És a dir, si no apliquem adequadament el principi d'autonomia, de beneficència o de justícia, si, enteneu-me, si no ho fem, si tenim algun error en l'aplicació d'autonomia, del principi d'autonomia, de beneficència o de justícia, podem estar parlant de negligència, però si fem intencionalment l'aplicació inadequada d'aquests principis, estaríem parlant de maleficència, no? Per exemple, un sanitari, un cirurgià, una cirurgiana, pot tenir un error un error tècnic o un error en la presa de decisions amb un pacient, podríem dir que comet una negligència en algun d'aquests tres aspectes, però en canvi participar de manera conscient i activa en una xarxa de trasplantament d'òrgans, això és maleficència, no? Perquè això és intencionalment i en consciència fer participar d'una pràctica inadequada. I bé, aquests principis, recordeu que s'apliquen sempre des de tres criteris. El primer criteri és el consentiment informat, que això ja sabeu que ho fem servir molt en recerca, però que hauríem de fer-lo servir a tot arreu. Consentiment informat implica que la persona amb qui estem treballant està d'acord amb nosaltres, ens hem entès, estem compartint un pla de treball, un pla d'acció, i llavors manifesta que l'ha entès, el comparteix i l'accepta. És a dir, manifesta la seva predisposició a iniciar un procés de treball compartit, que serà dialogat dintre dels marges que sigui possible. Implica també l'aplicació d'aquests principis, l'avaluació de riscos i beneficis, d'això en parlaré després, que té molt a veure amb fins a quin punt posem a la persona amb la que estem treballant en situació de millora o en situació de perill o d'inseguretat, i això després sí que ho comentaré de manera més específica, i evidentment després un criteri de justícia que parteix de la idea d'imparcialitat en l'acció i equitat. Aquest és el marc general. Partint d'aquest marc general, diríem, quan una organització, és a dir, dic una idea prèvia, la dimensió ètica en la presa de decisions és de caràcter organitzacional. Afecta a tota l'organització, no té a veure només amb l'interès o la intenció d'una persona. Partint d'aquesta idea, una organització que vol reflexionar sobre els aspectes ètics de la seva pràctica té, com diríem, tres aspectes a desenvolupar. El primer el que ha de fer és definir quina és la seva posició institucional, i ha de ser clara i explícita. Això seria la dimensió aspiracional, l'ideal. És a dir, nosaltres a què aspirem? Per exemple, no sé, la Direcció General de Justícia Juvenil, seguint la llei, en la seva aplicació de la seva tasca, a què aspira? Quins són els valors marc que inspiraran, orientaran la seva activitat? I aquí haurem de fer un acord, o s'ha de fer un acord de caràcter, diríem, ideològic, procedimental, tècnic, sobre per a què serveix i quins valors inspiren l'activitat. És a dir, el que fem és concretar els principis de referència. Hi ha tota una temàtica que pel temps que tenim no puc desenvolupar, que és acordar els models d'aplicació. Això és tot un gran tema. Simplement poso un petit exemple. Des d'una filosofia que diríem relativista, diguem-ho així, no? Els principis, una filosofia relativista ens diu un principi és bo o conseqüencialista, un principi és bo en funció de l'efecte que provoca l'aplicació d'aquest principi. Per exemple, jo puc dir la sinceritat és un principi? Podríem dir sí, d'acord, és un principi. Si sempre som sincers, si l'objectiu és el bé de l'altre i sempre som sincers i ser sincer fa mal, en aquest cas concret, la sinceritat és un bon valor, sí o no? És a dir, el model això, relativista o conseqüencialista diria el principi és bo en funció de l'efecte. En canvi, hi ha models que són, el model principialista es diu el valor és bo per ell mateix. És a dir, que sempre, en aquest cas diríem, s'ha de ser sincer, sí, sempre en totes les circumstàncies. I diríem, i les conseqüències? No, les conseqüències és un altre tema. A nosaltres el que ens interessa és el seguiment real i estricte del principi. Vull dir que hi ha més models, el model de virtuts, el model
dialògic, el model de l'ètica del cuidar, hauríem de tendir a una integració de models, que ara no ens podem estendre per aquí, però de moment insisteixo en aquesta idea, definir la posició institucional. En segon lloc, aquest és un tema clau, projectar aquests principis institucionals en el dia a dia de l'organització. Cap a on? Doncs cap als propis professionals que hi treballen, cap a les persones que atenem i després cap a la societat en el seu conjunt. I això implica tota una dimensió operativa que implica elaborar protocols, guies de bones pràctiques, espais de reflexió, perquè aquí normalment una cosa que pot passar és que hi hagi una dissociació entre el que voldríem que sigui i el que realment és. I per això aquesta dimensió de projecció d'aquests principis de referència és molt important. Això he indicat aquí que implica sempre anticipació. És a dir, aquí no hi ha conflicte, no hi ha conflicte de valor. Aquí definim una posició i establim l'estratègia per generalitzar el seu ús. En canvi, hi ha un tercer element clau que ha de pensar també l'organització, que és com gestionarà les situacions controvertides de valor que puguin arribar-se a donar, és a dir, una dimensió reguladora. Llavors, clar, aquí entrem en un escenari d'incertesa i d'imprevisibilitat, és a dir, com l'organització pensa l'estratègia de gestió d'allò que no sap, d'allò que ara no sap que serà conflictiu. Llavors, aquests tres elements són molt importants de tenir-ho en compte perquè afecten el tipus de cultura organitzativa. Faig una mica de pressa perquè ens queden 10 minutets, més o menys. Llavors, en relació al que acabo de dir ara, vaig a comentar algunes idees sobre l'anticipació en la presa de decisions. La pregunta que ens podíem fer és convenient anticipar-se o hem d'esperar que passin les coses i després reaccionem? Jo parteixo de la idea de que és fonamental l'anticipació, per diverses raons. Bueno, d'entrada, ja us dic, si de cas ja comento una primera, i és quan els equips no, o les organitzacions no s'anticipen a possibles situacions de conflicte, el que fan és treballar de manera reactiva. És a dir, quan apareix el conflicte, mirarem de resoldre. Això posa el professional i l'organització en una situació d'estrès molt important, perquè ens trobem davant de l'incertesa, amb la urgència de donar una resposta sense criteris per donar resposta. Hi ha organitzacions que funcionen així, però aquesta resposta actuadora no deixa de ser, per a mi, generadora d'estrès. Llavors, jo crec que és convenient l'anticipació de possibles, és convenient l'anticipació de possibles situacions controvertides, perquè això redueix l'atzar i minimitza els conflictes. Això, aquí en la transparència no ho teniu, però es pot definir com l'elaboració del mapa de riscos ètics. És a dir, fixeu-vos, no hi ha conflicte encara, eh? Podríem dir, per exemple, en un centre de justícia juvenil, quines són les possibles fonts de conflictivitat moral que puguin arribar-se a donar? Per exemple, la desqualificació del professional quan ha dit A i després la direcció diu B. El desacord entre professionals, etc. Les situacions que siguin. Aquestes situacions, si les podem anticipar, podríem dir, en el cas hipotètic de que passi això, què hauríem de tenir en compte i què faríem? Clar, podem, això, com us deia, redueix, minimitza el nivell de conflicte. Això implica tenir un equip, aquí us he posat el pas d'un equip actuador o un equip reflexiu, un equip clarament reflexiu. L'equip reflexiu és el que té un patró construït cooperativament, l'analitza, el reflexiona, s'avança, té una activitat, té un exercici també de caràcter projectiu, identifica possibles situacions hipotètiques de conflictivitat. En canvi, l'equip reactiu, el professional, l'equip actuador és aquell que ens van passant les coses, ja ens estan passant, és a dir, es mouen l'escenari dels dilemes, ja ens estan passant, llavors les anem solucionant sobre la marxa. Això genera molt estrès moral, que podríem definir, podríem dir, eh? Llavors, jo crec que aquí és convenient. És imprescindible anticipar un mètode per gestionar allò que no s'hagi pogut preveure. Això és molt important. És a dir, és evident que hi ha mil situacions que no podrem anticipar, però la pregunta és, i quan es passi alguna cosa que no hem anticipat, què farem amb aquesta cosa, no? Llavors, aquí és quan parlarem després de mètodes de... Comentaré la idea de mètode de deliberació, no? Poso un símil. Els serveis d'urgències d'un hospital no sap quina urgència li arribarà, però sí que té un procediment d'abordatge de l'urgència, no? Doncs aquí seria una cosa similar, no? Nosaltres no sabem quin dilema, quin conflicte, quina temàtica serà la que generi el conflicte, però sí que hem de tenir una estratègia d'abordar allò que ara mateix no sabem què és. I després crec que també és imprescindible l'anticipació per una qüestió que comentaré després, o aniré comentant ara, que és l'avaluació dels riscos i conseqüències en la presa de decisions. Llavors, això és un tema central.
Perquè recordeu una cosa, i això ja ho sabem, al final el que s'avaluen són les conseqüències i els resultats de les intervencions, no les intencions que les motivaven, no? Les podem fer autèntics desastres des de la més gran bona intenció, no? Llavors, aquí l'anàlisi de riscos implica fonamentalment veure fins a quin punt posem en situació d'èxit o de fracàs a la persona amb la que estem treballant. I la segona qüestió és, en el cas de que hi hagi la possibilitat de fracàs, quines possibilitats reals hi ha de reorientar aquest fracàs perquè sigui una experiència, diríem, d'aprenentatge i no sigui una experiència, diríem, frustradora, frustrant. Llavors, clar, això és molt delicat, eh? Després, sempre hi ha professionals que et diuen, bueno, de tot s'aprèn. Diu, bueno, sí, de tot s'aprèn, però hi ha coses que millor que no ens passi, sobretot si estem en un escenari professional. És a dir, jo no puc posar com a professional algú en situació de fracàs i comptar que aquest fracàs pot tenir conseqüències irreversibles o molt greus per a la seva història personal. Si de cas he de prendre una decisió que si la posa en situació de risc, tinguem una mena de pla B o una forma de reorientar les possibles conseqüències d'aquest fracàs. Això, el Philippe Merieux, en el llibre Frankenstein Educador, ell parla de crear espais de seguretat, no? Ell diu que un espai de seguretat és un escenari on algú pot córrer el risc d'equivocar-se perquè no patirà de manera greu les conseqüències de l'error, no? Llavors, això és el que hem de veure. Quins riscos podem assumir a l'hora de prendre una decisió que està en funció de les conseqüències. Recordeu que risc no és només la probabilitat del que alguna cosa passi, sinó el resultat de multiplicar la probabilitat per les conseqüències, no? És a dir, la probabilitat de que jo perdi el meu llapis, que us ensenyo ara, és molt alta, però la conseqüència és petita, de manera que té un risc baix. Ara, la probabilitat de que se m'espatlli l'ordinador o la línia d'internet ara, bueno, potser no és molt alta, espero, però les conseqüències sí que poden ser molt complicades aquests dies, de manera que protegir el meu sistema informàtic és necessari perquè implica un risc alt. Llavors, avanço una mica més. Ara no ho puc estendre'm, si voleu ja us passaria alguna referència, però en relació al mapa de conflictes que es dèiem abans, les recerques que hem fet fins ara ens diuen que les principals fonts de conflicte tenen a veure amb la missió, l'encàrrec, i aquí ara no em puc estendre, però hi hauria 7 o 8 subcategories de conflicte ètic en relació a la missió i l'encàrrec. Hi ha una segona gran categoria que és conflictes en relació amb les persones ateses, confidencialitat, proximitat, control, etc. I després hi ha tot un tercer bloc que té a veure amb la relació interprofessional, traspàs d'informació, treball cooperatiu, treball en equip, etc. No? I això sí que m'interessa destacar en relació al que abans parlava d'equips actuadors o reflexius, el problema està en les formes de gestió. Els estudis que hem fet fins ara ens diuen que hi ha un bon nombre de professionals que davant d'un conflicte ètic opten per la no gestió, que vol dir no fan res, inhibició, o esperen un ordre, una instrucció superior. Després hem tipificat el que hem definit com gestió personal, i aquesta gestió personal pot ser privada o pública. Quan diem privada vol dir que algú resol el conflicte ètic com si fos un problema personal privat, a casa seva, fora de la feina, o el que fan, que això és una mica tramposet, és tramposet no, el que es fa és resoldre el conflicte a la feina, però només amb aquelles persones amb qui hi ha bona relació, de manera que continua sent una gestió personal, per això ho dèiem tramposet, no? I després, en alguns casos molt menors, hi ha una gestió pública, que vol dir que l'organització entén que la conflictivitat moral és una responsabilitat col·lectiva i ha de veure com l'aborda. Majoritàriament hi ha una gestió pública semiestructurada. Què vol dir? Què vol dir? Que en una reunió ordinària en la que estem parlant de pressupostos, estem parlant de pla de treball, estem parlant de casos, al final algú diu, i jo tinc un conflicte ètic, i s'aborda aquí. I després hi ha un percentatge molt petit, estic parlant del 2%, en tot l'estudi que vam fer, que fan gestió pública estructurada, que vol dir que hi ha un espai de reflexió, un comitè d'ètica, és a dir, algun espai específic per abordar aquesta qüestió. Això vol dir que ara per ara, la presa de decisions de situacions crítiques en aspectes ètics, en les organitzacions del camp socioeducatiu, no puc fer afirmacions molt taxatives perquè hem fet un parell de recerques més o menys reduïdes, eh? No puc generalitzar-ho, però hi ha un predomini molt important a la inhibició, a la no gestió o a la gestió personal, i no precisament a la gestió pública estructurada. Llavors,
avanço ja per anar acabant, em queden dues coses. Llavors, indico un parell de coses que ja he repetit. Que el possible tema de conflicte no sigui previsible no vol dir que no es pugui anticipar un sistema per gestionar allò que haurem de resoldre quan sigui. I després diríem que l'estrès moral o el malestar moral es dona especialment en equips que treballen reactivament o que treballen reactivament i de manera individualista sense infraestructures ètiques. És a dir, permeteu-me que m'allargui 4 minuts i així acabarem, la idea seria, sempre hi ha una vivència subjectiva de conflicte, sempre, pot ser individual o d'equip, Això és natural. Ara bé, que hi hagi una vivència subjectiva de conflicte no vol dir que aquest s'hagi d'abordar com si fos una qüestió, un problema privat. Com que aquest conflicte s'està donant en un marc públic, aquest marc públic i organitzacional ha de donar estratègies per abordar aquest conflicte. De manera que necessitem aquesta vivència subjectiva, filtrar-la per un dispositiu, que és aquest posicionament ètic més el dispositiu tècnic, que ara comentaré, per arribar a donar una resposta objectivada. I aquesta resposta objectivada és col·lectiva i a la vegada és imparcial. Col·lectiva perquè no és decisió d'un, sinó és una decisió, en el millor dels casos hauria de ser col·legiada, i a la vegada és imparcial perquè es basa en criteris de justícia. Llavors, aquest dispositiu hauria de tenir tres potes, que jo crec que és el que ha d'haver en tota organització. Primer, ha d'haver un espai específic de discussió, comitè d'ètica, espai de reflexió ètica, com li vulgueu dir. Perquè és important preservar aquest espai per no barrejar-lo d'altres temes tècnics, organitzatius, laborals. En segon lloc, és molt important disposar d'un mètode de deliberació. La discussió de conflictes de valor requereix mètode. No podem partir d'una discussió que sigui jo crec que a mi em sembla que, perquè així, és que així no acabaríem mai, no? Requereix un mètode estructurat. Hi ha molts mètodes estructurats, però com a mínim el mètode de deliberació ha de tenir tres grans moments. El primer és la presentació del dilema, del cas, de la problemàtica, clarificar bé què entra en conflicte amb què. En segon lloc, identificar alternatives i sobretot analitzar els riscos de cadascuna d'elles, són assumibles, no són assumibles, quines conseqüències poden tenir, i aquí hi ha una certa especulació, però hem de mirar-ho de fer això, i en tercer lloc, prendre decisions i a la vegada indicar, definir indicadors d'avaluació per veure la bondat i l'efecte de la decisió presa. I per poder fer això necessitem una tercera pota, que són materials de suport, materials experts o persones expertes de suport. Perquè, fixeu-vos, quan un equip se situa davant d'una situació de dilema, en realitat aquest equip s'ha situat al límit del que és capaç de respondre. Si no, no tindria dilema, tindria resposta. Com que no té resposta, per molt que es posi a discutir de manera endogàmica l'equip en si mateix, no hi ha manera de construir la solució. De manera que és imprescindible disposar de materials o de persones que no ens donaran la resposta, però sí ens ajudaran a identificar els temes clau que hem de tenir en compte per poder construir aquesta resposta. És a dir, estem parlant de que aquesta resposta objectiva és una construcció i per això necessitem un espai, un mètode i suports. I llavors, per acabar, ja acabo, algunes conclusions. És una mica repàs del que he dit. La presa de decisions no pot basar-se en l'ètica personal. S'ha de tenir en compte, però no pot basar-se en l'ètica personal. Implica i afecta tota l'organització. Quan algú ho planteja només en clau d'ètica personal, es pot, o l'ètica personal li impedeix compartir el que s'està debatint col·lectivament, podríem situar-nos en un escenari d'objecció de consciència, però no seria l'ordinari. En qualsevol cas, no és una qüestió personal només. En segon lloc, la gestió de l'ètica comporta o implica anticipació, definir valors de referència i projectar-los en el dia a dia. Jo també diria, i implica acceptar la complexitat i la incertesa d'aquesta complexitat. Sobretot en les feines que vosaltres feu en les vostres àrees, en el camp socioeducatiu cada vegada més, estem parlant d'elements incerts, canviants, dinàmics, intangibles. Llavors, ens movem en aquest escenari i aquest escenari d'incertesa genera dilemes. Llavors, és normal que sigui així. És a dir, no ho he afegit aquí, però ho dic ara, no hi ha manera humana possible d'evitar la conflictivitat moral. La podem minimitzar anticipant-nos, però no erradicar-la. En tercer lloc, com us he dit, és normal que hi hagi una vivència subjectiva, però el conflicte no s'ha de tractar com si fos un problema personal, perquè estem en un marc professional. És a dir, cal passar la vivència personal subjectiva a una resposta col·lectiva i imparcial.
És imprescindible disposar d'infraestructures ètiques, és a dir, un espai o moment específic per tractar qüestions controvertides, un mètode de deliberació estructurat i uns materials o persones expertes de suport. Hem de tenir en compte que per poder prendre decisions en aquest moment de la deliberació és molt important tenir un model ètic de referència. I aquest model ètic té quatre blocs. Pot ser, aquí ens indica, sí, quatre. Un seria la posició de la professió i de la institució. Què em diu? Això seria un primer nivell marc. Dos, l'aspecte ètic és referència de l'àmbit, és a dir, el nostre àmbit de treball, presons, justícia, infància, drogues, gent gran, què ens diu de manera específica, més ètico-tècnica. I després, un tercer bloc és la nostra institució concreta, el nostre grup, el nostre equip, quina cultura ha generat, quin saber ha generat, qui som. I després hi hauria un quart que no he posat aquí, que és el jo, la pròpia consciència. Però, en principi, per prendre decisions hem de tenir un model ètic construït. En segon lloc, fonamental, hem de fer una bona anàlisi de riscos i hem de pensar en les conseqüències possibles de la decisió. Recordeu, s'avaluen les conseqüències i els resultats, no les intencions. I hem de mirar de mantenir-nos sempre dintre d'aquest espai de seguretat. Vol dir entendre quins són els riscos i, sobretot, establir estratègies per minimitzar-los en el cas de que passin. I si no els podem minimitzar, hem d'entendre que ens estem posant fora de l'espai de seguretat i que estem posant en una situació de major vulnerabilitat i fins i tot de victimització a la persona amb les que treballem. Això hem de tenir-ho en compte. I finalment, una última idea, i és que des d'aquesta perspectiva reflexiva i sistèmica i oberta davant de la complexitat, hem d'entendre que l'equip és un sistema que aprèn. L'equip ha de fer una tasca de metaanàlisi, de pensar-se qui som, com generem respostes, com abordem la conflictivitat, quines dificultats tenim per a fer-ho, etc. No? És a dir, s'ha de fer autoconscient. Bé, m'he passat 6 minuts. Paro aquí i obrim ara la conversa. A veure, pregunta si es poden donar conflictes entre l'ètica de la professió i l'ètica de la institució. Sí, sí, sí. Sí, això és tot un tema avui dia. A veure, les professions en els seus codis deontològics defineixen una posició ideal, no? Per això els codis normalment són aspiracionals. Nosaltres volem, imaginem, nosaltres volem fer de la nostra professió que sigui emancipatòria, que generi canvi, transformació, etcètera. I resulta que anem a treballar a una institució que, per la raó que sigui, doncs té un pensament, per exemple, en relació a la pobresa i la vulnerabilitat, té un plantejament conservador, caritatiu, més entre la beneficència i el control, no? Llavors, un dels conflictes ètics que apareixen en les fonts que us deia abans de conflicte pot ser una certa traïció cap a la missió, és a dir, si el meu encàrrec professional és la transformació i l'autonomia de les persones i estic treballant en una institució que no m'ho permet, aquí tenim un problema entre institució i professió, sí. A veure, la Sílvia ens diu què succeeix amb els professionals quan la institució fa inhibició en les respostes, inhibició sostinguda en les respostes en el temps, doncs que els abandona. I llavors, aquí depèn molt dels equips professionals. Tu pots trobar-te, ara ja parlo, penso en nivell més d'unitats més petites, m'imagino en un servei determinat, en un centre, en una presó, o sigui, en una unitat més petita, que hi hagi un equip que sigui de manera natural, tinc una tendència a ser més reflexiu i dir, bueno, allò que no ens estan orientant, ho construirem nosaltres, llavors pot tenir aquesta conseqüència, o pot ser que, tot i que en qualsevol cas sempre serà molt estressant perquè aquest equip o persona se sentirà abandonada,
O pot ser que sigui un campi qui pugui, eh? I llavors sigui aquella idea més preconvencional que us deia abans, de, o com a mínim convencional, de bueno, què toca, sense més consideracions, o directament preconvencional. Cadascú fa la seva per evitar-se problemes. És a dir, en qualsevol cas és una mala estratègia, eh? La deixadesa, diríem, de responsabilitats. Manel, m'agradaria que parlis de prediccions. Uf, uf. A veure, les quatre ètiques en relació al grau dels presos polítics. A veure, si aquesta pregunta té trampa, eh? A veure. Hi haurà una simpatia o antipatia a l'hora de prendre les decisions que dependrà de l'ètica personal, posició ideològica de cadascú. Hi haurà una posició en relació a l'ambient social, en relació al tema, però aquí també depèn en quin ambient et moguis, no? Me'n vaig a lo professional, bàsicament. Lo professional hauria de tendir necessàriament a tractar aquesta situació com qualsevol altra situació de qualsevol altre pres, per dir-ho així, des de la idea d'imparcialitat, equitat i justícia. Em resulta difícil, la meva opinió personal no la diré ara perquè això quedarà gravat en públic, però tu ja saps quina és, sobre la situació dels presos polítics. En un escenari, el que puc dir és que en un escenari en el que es dona un conflicte on hi ha elements emocionals, que sempre hi ha elements emocionals tan potents, es requereix un nivell de professionalitat molt alt per actuar amb equitat i equanimitat. A veure, les tres, acabo amb aquesta, bueno, podem parlar de més coses, eh? Però l'estrès moral és un concepte que s'utilitza molt en sanitat, però no s'utilitza en el camp socioeducatiu. Estrès moral, malestar moral, això vol dir és el nivell d'estrès produït específicament per l'exposició a una presa de decisions difícil en la que no hi ha alternatives clares, que això és un dilema, eh? Un dilema i alternatives que s'han de valorar, eh? S'han de valorar pros i contres. Si el dilema l'abordem, el dilema sempre implica una activitat reactiva. Ja hi som en el dilema, no? De manera que és molt fàcil que hi hagi una sensació d'insatisfacció important a l'hora de respondre. Llavors, el que és important, per això us deia abans que l'equip l'hem d'entendre com un sistema que aprèn, potser en una situació de dilema ens equivoquem, però l'important és que aprenguem d'aquella situació perquè en una segona situació similar no caiguem en els mateixos errors i tinguem estratègia. Llavors, clar, en el camp socioeducatiu la idea de l'estrès moral no s'ha treballat, no s'ha treballat gens, gens. I llavors és un tema que hem de començar a treballar més perquè de la mateixa manera que hi ha, és a dir, ho diré d'una altra manera, en el mapa de riscos laborals, l'estrès produït per la presa de decisions no es contempla, no es contempla habitualment. I acabo amb una cosa última, és una petita reivindicació. Bueno, seguim parlant si voleu, jo fins que ens tallin, aquí estem, no? Fixeu-vos que hi ha professionals molt invisibilitzats. Aquests dies ho pensava, ara ja això forma part de conversa informal, eh? Fixeu-vos, està molt bé la reivindicació i el reconeixement que s'està fent cap al personal sanitari, però, en canvi, el personal que treballa en tota mena de serveis socials, d'aquells que la societat no vol conèixer, presons, centres de justícia, CRAES, són invisibles. Avui, vosaltres ho sabeu, hi ha molta gent en aquest camp social que està doblant torns i està en unes situacions molt dures de treball. Són invisibles del tot, del tot. Aquí el nivell d'estrès és molt alt perquè no hi ha tampoc ni reconeixement. Alguna cosa més? Molt bé, doncs segons ens indiquen, Artur, Sílvia, a veure què ens diuen. Bé, doncs moltes gràcies a vosaltres. Quan sigui, un dia, si voleu, quedem i amb un cafè acabem parlant de totes aquestes coses.
Molt bé, doncs moltes gràcies a vosaltres i ho podem anar deixant aquí.